A la falda del Montseny, el govern de la República va instal·lar-hi diversos camps d'aviació que van servir de base d'operacions per protegir la ciutat de Barcelona. Una posició estratègica que va resultar en va. A Cardedeu va construir-hi un aeròdrom que avui es manté en el seu conjunt en un estat verge. La pista feia un quilòmetre de llarg, ara convertida en terrenys de cultiu. Aquest camp d'aviació va sortir per les necessitats de guerra de la República, perquè en un moment el bando nacional va tenir com a base d'aviació l'illa de Mallorca i llavors la costa, que en principi estava defensada pels aeroports de Barcelona, Sabadell i Figueres, era insuficient i es va haver de crear la necessitat, tota una sèrie de camps que poguessin anar a defensar la costa ràpidament. Llavors es va crear aquest de Cardedeu, junt amb el de Garriga i el de Martorelles, i es va crear un grup especial, una esquadria que era l'esquadria 28, amb uns avions que eren de llicència americana fets al Canadà, que a través d'un ambaixador de Turquia i tot van poder arribar a Catalunya. I aquests avions es van ensamblar a Vic i van venir cap aquí a Cardedeu. No podien estar aquests camps molt a vora la costa perquè de seguida s'haguessin trobat amb els avions a sobre i no haguessin tingut temps de reacció de sortir els avions. Els avions, perquè siguin operatius, han d'estar enlairats i el moment més crític, diguéssim, és el moment d'enlairament. El camp d'aviació militar de Cardedeu es va construir entre l'hivern i la primavera de 1938. Avui se'n conserven almenys 7 refugis fets de maó, on hi cabien 15 persones. Hi havia també un refugi d'estat major amb capacitat per a 200 persones i una caseta de guaita i d'operacions que es va destruir. La gent de Cardedeu, aquest camp, com va afectar? En primer, els pagesos bé no els hi va anar perquè els hi van... La República doncs, va haver la necessitat de fer el camp, va expropiar els terrenys i clar, ells van quedar sense terreny de cultiu, sense casa, i la gent de Cardedeu es va allistar com a voluntari per poder demanar gent per construir el refugi, tota una sèrie de refugis que hem vist, uns 9 en total que hem pogut veure avui, i aquests refugis van ser fets per gent de Cardedeu, que eren voluntaris a canvi doncs, de menjar i sobretot de, no, de passar la guerra aquí i no haver d'anar al front. El mes de maig van arribar els primers avions americans Grumman, amb un grup de pilots dirigits pel capità Lacalle. El camp va tenir el seu punt més àlgid durant els bombardejos de Barcelona, ja que la majoria d'avions republicans que defensaven la capital sortien des de Cardedeu. Malgrat tot, els últims estudis que s'han fet han pogut determinar que el camp d'aviació de Cardedeu no va ser mai bombardejat, contràriament al que indiquen els documents franquistes, que havien donat l'ordre d'atacar la zona el 5 de novembre de 1938. Aquí, quan van venir els avions, no el van localitzar i llavors van anar a deixar les bombes a un altre lloc i aquest no van arribar a bombardejar. Sí que el gener del 39 van venir 11 avions a bombardejar l'estació i l'endemà 7 avions més van bombardejar i aquí sí que van fer mal, van tirar cases de terra, van ferir gent de Cardedeu, però el camp d'aviació en principi no va ser atacat amb bombes, sí que potser en algun moment es va matrallar, però amb bombes no. L'últim document que parla de l'operativitat de l'aeròdrom és del juny de 1940, quan els terrenys van ser retornats als pagesos que n'eren propietaris. Una altra vaina. Està sense percutir. No, ja. Està buida. Sí, està buida. Home, tinc dues vaines. Una me l'ha donat un veí que avui mateix treballa en l'or, se l'ha trobat, i l'altra me la va donar l'altre dia. A través de les vaines i tot el material que es va trobar per aquí es pot saber quin tipus de metralladora i quin tipus d'avió portava. El Museu de Cardedeu també guarda alguns objectes que es van trobar arran d'un estudi que va fer l'historiador David Gesalí. Aquí dintre el que tenim són les restes trobades a partir de la prospecció que es va fer en el camp d'aviació l'any 2007. Qui va liderar el projecte va estar en David Gesalí i ell tenia la teoria de que el camp d'aviació de Cardedeu havia d'haver estat un camp d'aviació utilitzat sobretot per temes de manteniment i per lo que era els destacaments de terra. El resultat, els elements que s'han anat trobant, doncs realment li donen la raó. Podem veure algunes d'aquestes vaines, podem comprovar que són vaines de metralladora d'avió d'origen txecoslovac, sembla ser, i després vaines de fusell o de mosquetó.
Amb el temps, alguns dels refugis s'han esfondrat per la pressió de la terra i les arrels. De moment, no hi ha cap projecte per recuperar-los. Estaria bé doncs, que aquest camp fos municipalitzat i que algun dels refugis estigués arreglat i amb unes plaques identificatives que expliqués la importància que va tenir aquest camp i el que va ser i es pogués visitar. Els terrenys on hi ha l'antic aeròdrom són privats i, de moment, bufa el vent, altres vents i no s'hi pot intervenir.